el Francesc Bandera, el director de la Fundació Interpla, i m'acompanya en aquesta primera part de la sessió dos investigadors, dues persones que ens podran explicar amb més profunditat el contingut del fons i la importància que té en el centre de documentació de la Fundació Interpla abans de fer després els parlaments institucionals. En aquest sentit, a la meva dreta hi ha la Josepa de Llofré, professora de la Universitat Autònoma de Barcelona i una de les màximes especialistes en el coneixement de la censura franquista sobre la literatura catalana i especialment sobre la relació entre Josep Pla i Josep Maria Cruzet. Josep Maria Cruzet era l'editor de l'editorial Selecta, amb qui Josep Pla va mantenir una intensa amistat entre 1946 i 1962, data de la mort de l'editor. Va publicar aquest volum, Josep Pla i Josep Maria Cruzet, amb les pedres disperses amb la correspondència. I a l'altre costat, Xavier Pla, amic i professor de la Universitat de Girona, director de la càtedra de Josep Pla i persona màxima especialista també en la figura i la trajectòria de Josep Pla. Dono la paraula a Maria Josep, a Xavier Pla, perquè ens faci una mica de descripció dels continguts del fons. Molt bé, moltíssimes gràcies. Crec que només veient l'estesa de manuscrits que hi ha a la taula darrere nostra, amb aquesta imatge ja n'hi ha prou per entendre la transcendència d'aquest acte de cessió dels manuscrits de Josep Pla de l'etapa editorial amb Josep Maria Cruzet. Jo vull començar donant les gràcies, com us voleu imaginar, a la família d'en Sebastià Borràs, a la Carme, a la Xantal, a totes les... a la seva germana, que ara no em recordo com es diu, Clàudia, a la Clàudia i a la Xantal i a tota la seva família, perquè és evident que sense en Sebastià i sense elles no seríem avui celebrant aquest acte. Jo parlaré molt breument. Estem davant d'un testimoni d'una època històrica que ja ha desaparegut, que és de quan els escriptors treballaven amb una ploma estilogràfica i unes quartilles, sense màquina d'escriure i sense ordinador, i per tant, des d'aquest punt de vista, en el futur, tota aquesta documentació serà per als estudiosos, per als estudiants, per als professors, per als lectors. No sé si com quan nosaltres tenim un incunable a les mans o un paper egipci. Perquè, evidentment, això és el testimoni d'un moment de la història de la literatura catalana i un moment també de la història editorial de la literatura, catalana. Si creguéssim en els miracles, però no hi creiem, diríem que això és un miracle. És un miracle que s'hagin conservat aquestes 6.000 quartilles manuscrites de Josep Pla. No és un miracle perquè crec que la raó, i em sembla que la Pepa de Llofré estarà d'acord amb mi, és la raó per la qual s'ha conservat aquesta documentació ingent és perquè l'editor Josep Maria Cruzet ja era conscient en aquell moment que el millor escriptor de la seva escuderia editorial era Josep Pla. I per tant, després de publicar gairebé 45 llibres amb l'escriptor, va conservar els manuscrits. Cosa que no és gaire habitual, o no és gens habitual, en molts escriptors i en molts processos editorials en què el manuscrit era passat a màquina i un cop editat la versió mecanografiada i la versió manuscrita eren llançades i eren oblidades perquè passaven a un segon terme. Jo crec que Cruzet era perfectament conscient de la importància i de la qualitat de l'escriptor Josep Pla i sortosament ja fa anys que vam veure, gràcies a l'edició de l'epistolari que va fer la professora Bellofré, que la feliç coincidència el 1949 d'un escriptor que volia tornar a publicar en llengua catalana i recuperar els lectors que havia tingut abans de la guerra amb un editor català amb una visió, per dir-ho així, en el millor sentit de la paraula, amb una visió comercial de la literatura, aquella feliç coincidència va fer que Pla i Cruzet publiquessin primer 19 volums en allò que coneixem com la Selecta petita i després 29 volums en les primeres obres completes. Tenir accés a aquests manuscrits és
té un interès com a mínim triple. Evidentment té un interès per al coneixement de la literatura de Josep Pla i per tant a partir d'aquí el centre documental de la Fundació Josep Pla fa un pas endavant per reforçar tot el material que es pot oferir als investigadors, als filòlegs, als historiadors, a la gent interessada en el món editorial. Però té també un interès que va molt més enllà de la literatura de Josep Pla. Penso que avui estem assistint a una notícia, no sé si històrica, però en tot cas transcendent, per la literatura catalana contemporània, per la filologia catalana i, m'atreveixo a dir, també per la cultura catalana contemporània. Poder accedir als manuscrits ens permet als estudiosos veure, en primer lloc, la llengua de Josep Pla, abans dels correctors, abans de passar per la correcció, de vegades positiva, de vegades negativa, de vegades excessiva, de vegades massa normativa, veure exactament la llengua de Josep Pla, sobretot durant la dècada dels anys 50. I per tant els estudis no només són literaris, també són lingüístics. I en segon lloc, tenir accés directe als manuscrits ens permet veure què escrivia Josep Pla abans de la censura, abans d'enviar els originals a Madrid a ser revisats pels lectors de la censura franquista. Per tant, tot i que avui no presentem material inèdit, tot està publicat, fins que no fem una investigació gairebé pàgina a pàgina, no veurem si entre aquestes 6.000 quartilles no hi ha també fragments que finalment van ser descartats o van ser simplement censurats o autocensurats fins i tot pel mateix Josep Pla. Ja des d'un punt de vista gairebé anecdòtic, m'agradaria per acabar donar un parell o tres d'exemples. Tenim un llibre, una novel·la de Josep Pla que es titula Nocturn de primavera. Ara hem vist el manuscrit per primera vegada. El títol no era Nocturn de primavera, era Nocturn de maig. Sortosament aquí la correcció va anar en positiu, perquè crec que és molt millor com a títol Nocturn de primavera que no pas Nocturn de maig. Sí, Nocturn de primavera. Després tenim accés a un manuscrit molt estimat per a molts dels estudiosos, que és el Girona, un llibre de records. Girona, un llibre de records, s'havia de titular Girona, una novel·la. I tenim aquí el títol ratllat, Girona, una novel·la. I tenim la data de la primera redacció o dels primers esbossos de Girona, un llibre de records. La data és 1936. Girona, un llibre de records, és un llibre que es comença a escriure, ara ho estem veient, abans de la guerra, al maig de 1936, en el Mas Pla. Per tant, des d'un punt de vista de la datació dels llibres, per nosaltres és molt interessant veure que no és un llibre de després de la guerra, de recuperació de la memòria, de la seva adolescència, de després de la guerra, sinó que ja abans de la guerra Pla tenia pensat escriure aquestes memòries d'adolescència quan va estar internat al Col·legi dels Magistrats. I el tercer exemple que m'agradaria posar, tenim ara el manuscrit de Weekend d'estiu a Nova York. Sempre havíem dit, fins i tot jo ho havia escrit, i per tant hauré de rectificar, que el Weekend d'estiu a Nova York, recordeu que Pla fa un viatge que no és d'un weekend, és gairebé 10 dies, l'estiu de 1954 a Nova York, sempre havíem dit o sempre havíem pensat que el Weekend d'estiu a Nova York era la traducció al català dels reportatges de Destino. Quan Pla fa el viatge a Amèrica, va publicant setmanalment els reportatges, primer a Cuba, després a Nova York, i va publicant setmanalment uns reportatges a la revista Destino, en castellà, sobre Nova York. Sempre havíem dit i cregut que el Weekend d'estiu a Nova York era una recopilació dels reportatges de Destino traduïda al català. Ara veiem que tenim el manuscrit sencer escrit en català, autotraduït per Pla, suposem, perquè és ell qui ho escriu, per tant no és una traducció encarregada a algú altre, autotraduït per Pla i fins i tot, per què no, la hipòtesi de si potser el llibre el va escriure primer en català i mentrestant va publicant els reportatges de Destino en castellà. No ho sé, en aquests moments no ho podem saber,
però tot això és un material d'interès excepcional per a tots els estudiosos de la literatura i del periodisme català contemporani, i per tant jo només vull acabar donant les gràcies a totes les persones que ens han ajudat en l'execució d'aquesta sessió. Evidentment, acabarà de tornar a dir a la família de Sebastià Borràs. Vull recordar també a Manuel Llanes, Albert Gossic i sobretot a l'Anna Aguiló, que entre ella i jo doncs, fa una vintena d'anys que parlàvem d'aquests temes i ara doncs, ho celebrem amb tots vosaltres i amb moltes ganes que la notícia tingui un impacte entre els lectors de Pla, entre els lectors de la literatura catalana, i evidentment des de la càtedra de Josep Pla de la Universitat de Girona intentarem promoure, estimular els estudis, les reflexions, les edicions a partir de tot aquest material de tant interès. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Dono la paraula a la Maria Josep de Llufré perquè ens expliqui una mica aquesta rellevància del context de Pla i Crosset. Sí, a veure, jo he fet unes quantes notes, però vull començar dient que, a veure, és un dia realment d'una norma bé, és molt reconfortant, és molt reconfortant. És molt reconfortant ser aquí i en aquesta ocasió, i per tot jo encara estic absolutament impressionada de tot estem, no? Tot i és realment molt emocionant. A veure, d'entrada vull donar les gràcies per haver-me convidat i per tant per participar en aquesta festa, perquè això és una festa, que és un... I vull recollir la preocupació tantes vegades els autors de Pla doncs, saben perfectament que Pla havia mostrat per la pèrdua dels papers. Pèrdua dels papers. Aquest país tot es crema, els hereus cremen les coses, sempre hem de fer tal la rasa, etc. etc. Bé, doncs que aquesta vegada no hagin complert les tendències i que per tant, efectivament, doncs, hi hagi hagut uns hereus, i en aquest cas, doncs, també vull recordar el Frankel, desgraciadament que va morir ara fa 4 anys, i naturalment que és el Sebastià Borràs i la seva família doncs, per haver mantingut aquests fons. Per tant, ara això ho tindrem a la disposició doncs, dels estudiosos. Clar, és un fons que coneixíem parcialment, alguns coneixíem parcialment, parlo per mi, des del 2001, que vaig començar a preparar aquest epistolari, i alguns d'aquí són testimonis de la família de les hores que va costar transcriure alguns dels textos d'aquell ben paper seva que els havies de llegir per tots dos cantons i llavors veure què corresponia a cada banda, etc. Aquest epistolari que ja fa gairebé 20 anys que és al mercat i que pel que sembla, si no hi ha algú que m'ho desmenteixi, està totalment esgotat, fora del mercat, o sigui, i que realment sembla que es paga a uns preus, a mi algú em va comentar que de llibertat es paga a uns preus bastant desorbitats, no vol dir que aquest material no s'ho valgui, perquè és un material de primera, però en aquest cas doncs, potser es podria pensar en una edició, perquè ara doncs, és, no diré que sigui una edició albina, però gairebé. Aquest material va servir, si és que en calien més proves, per mostrar l'enorme implicació, la tenacitat i apassionada i lúcida alhora tant de Pla com de Crosset en la lluita per la recuperació del mercat del llibre català, de la presència pública del llibre català i de fer-ho doncs, això amb una continuïtat en un moment en què evidentment el mercat havia quedat totalment del mar per la política ben pensada des del seu punt de vista del règim franquista. Ara tindrem els originals d'aquest material que es va publicar i és un material doncs, que ens ha proporcionat i algú ho ha indicat perquè ja que no es troba, doncs, com a mínim reivindiquem-lo
ens proporciona un material essencial per veure com Pla treballa, i ja ho apuntava abans el Xavier, en el procés de recuperació, de revisió, de reestructuració i a l'hora de creació de nous llibres al llarg d'aquests anys. I alguns material essencial per alguns llibres que són centrals, per exemple el Quadern Gris i per exemple Girona. Per exemple, al Quadern Gris tenim dades sobre el procés de redacció, hem dit sobre un dels moments del procés de redacció llarguíssim del Quadern Gris. Perquè sabem que Crosset en tenia, al febrer del 1951, en tenia 331 quartilles. I que al cap de poc ja eren 431. I que les tenia, com deia ell, faig sempre el seu objectiu, en dipòsit sagrat. Bé, algú que tenia aquest dipòsit sagrat de 431 quartilles al 1951 al Quadern Gris vol dir que era el seu editor, que Pla li tenia tota la confiança, és a dir, que era el seu editor, sense, però, que mai haguessin signat cap contracte, perquè Pla sempre va voler estar lliure, com s'havia picat els dits, perdoneu-me la familiaritat amb el que detés amb el Sagrera i per tant, diguem-ne, poc hi havia una confiança en tu, hi havia una complicitat, això ho hem dit moltes vegades, però no, Pla volia recuperar els seus llibres, els recomprava per ser precisament lliure totalment de, a partir de la primera sèrie del que diem la Selecta Petita, dels 22 volums de Selecta Petita, doncs després ell poder refer, tallar, recompondre i pensar doncs, en aquestes obres completes que va arribar fins al 29 volum. Per tant, doncs, era en tot el pes que això té el seu editor. Clar, aleshores li deia que encara faltava, pel Quadern Gris, encara faltava mig any 19, tot el 20 i part del 21. Clar, per tant, diguem, tenim moltíssimes dades sobre llibres essencials. I ara passo al Girona. Bé, el Quadern Gris, com sabem, no va sortir fins al 66. Jo em pregunto, fins a quin punt va estar en repòs? No es va publicar, però fins a quin punt va estar en repòs aquest llibre? Fins al 66. I després el Girona, la construcció, la feina del Girona, també la, sabem, com ha recordat el Xavier, que el va començar abans de la Guerra Civil, però va començar i probablement el va continuar fins a l'octubre, que és quan se'n va anar a l'exili, quan va marxar a mitjan d'octubre cap a Marsella. I sobre el Girona, doncs bé, aquesta, la qüestió del títol, Girona, un llibre de records, Crosset li diu una guia, no, mai, una guia mai, no, clar, el que és el Girona dins l'obra pleniana, no? Bé, no em vull allargar més amb això, però sí que voldria fer un homenatge a tots dos, a tots dos, llegint la dedicatòria que Pla, ara farà gairebé 70 anys, va posar en el llibre de l'àlbum de signatures de Crosset, l'obra del 1953. I va escriure això: lluitar és feina d'homes, lluitar i guanyar és feina d'homes intel·ligents. Retorçar l'adversitat, vèncer la catàstrofe i crear amb les pedres disperses el nostre esperit l'edifici de les més sòlides possibilitats de l'edició catalana normal ha estat obra de la vostra tenacitat i de la vostra intel·ligència. Bé, m'estalvio els comentaris sobre això, és un text esplèndid d'una força enorme, sense caure, naturalment, perquè clar, no hi queia mai, en la grandiloquència ni en excessos de segons quin tipus. Però bé, i això va servir perquè tituléssim aquest llibre amb les pedres disperses, títol que algú, suposo que no gaire pròxim al món de la literatura, va trobar estrany, perquè és clar, com es podia titular un llibre d'un escriptor i d'un editor si era un títol literari? Jo em pregunto fins a quin punt això hauria estat possible, si no s'hi havia de posar un títol, diguem-ne, de químic o de...
Bé, aquests materials, continuo amb això i després passaré breument als manuscrits, aquesta, aquesta estesa imponent de manuscrits. Voldria referir-me només a dos o tres punts del que ja apuntava abans el Xavier de la feina de tots dos. Aquests materials donen testimoni d'una lluita i faig servir aquesta paraula i repeteixo la que feia servir Plaqui. Lluitar és feina d'homes i lluitar i guanyar és feina d'homes intel·ligents. Repetim aquest mot, perquè van lluitar tots dos, i s'hi ha d'insistir com més, ho hem dit tantes vegades que ja gairebé cansa, però és que és així, per la recuperació del mercat. Fins al punt que, per exemple, Crosset li proposava temes i li proposava títols de llibres per guanyar públic. Per exemple, li deia, per què no fer un llibre sobre els, que es digui els fabricants i un altre que es digui el futbolista? I afegia, es tractava de guanyar lectors que comprarien el llibre i el cito, no perquè fos en català, sinó encara que ho fos. Això el 54, encara que ho fos. És evident, és que potser encara som aquí, O sigui, fer llibres que en català, que es comprin, no perquè siguin en català, sinó encara que siguin en català. També una lluita contra, evidentment, el control governatiu. Ja no del parlaré de la censura, perquè ja seria massa redundant que jo parlés de la censura, però sí que era el control governatiu, no per pel control d'un llibre o d'un altre, perquè aquesta era una batalla que ells havien de fer, igual que havien de fer els altres editors en català, sinó pel control governatiu en el sentit de la quantitat de llibres que Pla posava al mercat a través de Crosset. Això a Pla li feia molta por. Escrivia, és que si s'adonen que he publicat tants llibres en aquest temps, no me deixaran publicar cap més. I tornarem a l'any 39. O sigui, això ho tenia molt clar. Per què? Doncs perquè Pla era perillós. No perillós perquè el règimen i la Iglesia i etc. sinó, naturalment, era perillós per la recuperació del públic, que era el que el franquisme volia evitar de totes totes. Aleshores, aquesta preocupació ja es va veure amb el primer Coses Vistes. Sembla que, no sé si el manuscrit, el Coses Vistes del 49, no el primer, no el 25, sinó el del 49, que és un llibre molt refet, etc., encara que el vagin presentar com una revista, però ja sabem tots que no ho era. Doncs aquest, la primera resposta va ser el primer llibre que Pla feia en Crosset, era Coses Vistes, i la primera resposta no era, va ser prohibir-lo. Per què? Doncs perquè s'adonaven que això aniria creixent i que això era realment seria per ells un problema. També vull parlar d'una altra lluita, que és la lluita, que queda molt evident aquí, del buit de crítica en els mitjans. Que això potser també us ho podria aplicar. Pla arriba a dir l'any 1947, i aquí sí que només llegiré aquest, no s'espanya. A la pàgina 22 li arriba quan Crosset li diu, és que esclar, no tenim cap mena de canal, no tenim la nostra presència als mitjans, és nula, i li contesta Pla, no n'hi ha pas d'estranyar que els diaris i revistes no parlin de llibres catalans. Com vol que en parli? Si els que el fan, si els que els fan, són furiosament, encara que dissimuladament, i ho subratllo molt, contraris. Això ho escriu el 47. Bé, aquest dissimuladament, furiosament dissimuladament, pensem a qui es podria aplicar, perquè ja ho sabem que l'avantguàrdia de la Valençola no era dels furiosament, però i els dissimuladament, on els hem de col·locar? I sobre aquesta qüestió, la insistència de la revista, de tenir una revista, ja sabem que les forces catalanes, molta gent, ells i d'altres, i en Vicenç Vives, etc., van treballar per això. I aquí em permeto fer un parèntesi, i potser el Consell m'ho heu sentit explicar moltes vegades, que abans d'això de la revista, Juan Benito, un dels caps de censura, jo recordo que sempre li preguntava per això, igual que ho preguntava el Serrano, etc. I el Benito em va explicar, em va dir, diu, no, és que esclar, sempre venien amb aquesta reclamació, no? I aleshores
Àries, clar, com que insistien tant, Àries Salgado, don Gabriel Àries Salgado, doncs iba al Caudillo i li deia, excel·lència, los catalanes ja vuelven a pedir la revista. I els deia, todavía no es el momento, i s'havia acabat la història, no? Bé, doncs és una constatació, diguem-ne, de la insistència de la... Bé, això simplement és testimonis orals que ja sabem que se'ls ha de donar un crèdit relatiu, però en tot cas jo el vaig recollir i em va semblar doncs, que era... Bé, per acabar això, aquesta triple lluita de fer llibres catalans que es comprin encara que siguin en català, que s'hagin de comprar, doncs vull destacar que tant l'un com l'altre, tant Roset com Pla, van apostar pel perdedor. Van apostar pel perdedor i van jugar-s'ho en aquest sentit tot, Pla, que havia mantingut el públic els primers 40 amb llibres en castellà, que el seguien, diguem-ne, fervorosament, amb alguns dels seus grans llibres, com l'Oriol de Montolus, doncs ell l'havia mantingut i Cruzet, i clar, van apostar pel perdó fent una obra literària i una obra editorial que responien a aquesta voluntat que diem sòlida, a una feina tenaç, i, però en aquest sentit no van perdre mai el nom. No em vull allargar gaire més, però voldria dir quatre coses sobre el que he vist de l'inventari. No he vist cap paper perquè no he usat ni tocar-los, no he portat el guants i a més a més no els podien tocar, o sigui que ja vindrà el moment. Però voldria dir que els estudiosos de Pla doncs, disposaran o disposarem des d'ara d'uns documents molt originals d'uns anys molt fèrtils, d'uns anys molt fèrtils i molt rics, per mi, dels més fèrtils i dels determinants en l'obra de Josep Pla, tota la seva producció. Des de mitjan 40 fins al 62, són uns anys extraordinaris. I tenim els 22 volums de la Biblioteca Selecta, que coneixem per la Selecta Petita, que comença amb el 49 Coses Vistes i es tanca en el 56 de la Cordeta de Barcelona i després del 56 al 62 els 29 títols de la Selecta Grossa, que la tenim aquí de l'obra completa. Es tanca amb els homenots, precisament es tanca amb el número 9 dels homenots que inclou l'homenot Cruzet. Bé, més enllà de l'addicció que puguem tenir pels manuscrits, i aquí veurem ser uns quants addictes als manuscrits, vull destacar l'enorme pes que poden tenir en la continuació, en la continuïtat de l'estudi de l'obra. En Xavier ja ho ha dit i no vull insistir-hi, però sí que voldria comentar que en aquest inventari que tinc davant, que comença en aquest cas amb el vídeo d'en Manolo, o sigui, fins de la Cordeta a Barcelona, hi ha tots els originals de la Selecta Petita, excepte tres. O sigui, hi ha, excepte Coses Vistes, que jo no l'he trobat aquí, el del 49, el Carrer Estret, perquè va anar al premi, i aleshores aquest original doncs és normal, va anar al premi, va guanyar el premi Joan Martorell, i el Cartell, que jo tampoc no, aquí no l'he trobat. Però hi ha, fixem-nos que hi ha les sis sèries de Coses Vistes, és a dir, hi ha el Bodegón Peixos, que és el segon, és a dir, les set sèries que ell fa de Coses Vistes, després del primer, hi ha el Bodegón Peixos, Rei de Castanyers, Pai Reyn, Rei de Garbill, Agustí Pollastre i Contraband, que és el que tanca aquesta sèrie de Coses Vistes. I després hi ha la Castellers, i esclar, llavors ja no cal dir-ho, doncs l'enorme frisança, diré jo, per veure el manuscrit del Girona i alguns d'altres, no només aquest. Però, en tot cas, això és bé, per mi molt rellevant, perquè ja ha destacat el Xavier, no cal repetir-ho, doncs l'interès, enorme interès literari i filològic, evidentment, que pot tenir aquest material. I després els altres,
el que comença en Madrid, el Madrid del 1921, que s'edita ja com a obra completa, les illes, cases de dispeses, etc. Doncs, i tres sèries d'homenots. Amb la primera sèrie d'homenots, amb aquells esplèndids personatges que comencen amb el Salvador Ximénez i continuen amb Blasco Ibáñez, amb el Cert i després amb l'Ors i amb Carné, que és, diguem, i com pla, a l'any 57, que és quan es publica, doncs ja, diguem-ne, agafa una enorme embranzida i arribem a tenir 9 sèries d'homenots fins al 62. Bé, i aleshores les galerades amb esmenes, etc. Vull dir que això, doncs simplement vull acabar dient que també vull felicitar això, a tots els que han intervingut en aquest procés de cessió i en la generalitat de les hereves, etc. I ens hem de felicitar de tenir a l'abast tots aquests materials perquè, doncs, a partir d'ara ja en teníem, però tenim molta feina, és a dir, se'ns gira molta feina, i aquesta és una bona notícia perquè ja ens mereixem tots plegats tenir una bona notícia, i a més agrair, doncs, la presència de les autoritats i de molts dels col·legues i estudiosos, i també que hi hagi la representació del nostre govern en l'àmbit de la recerca i de les universitats. Gràcies, Maria Josepa, per aquesta classe, de literatura catalana de postguerra. No, ni molt menys, aquesta microcàpsula. Vull donar les gràcies des de la Fundació Josep Pla com a director a les dues persones que ens han acompanyat, però també especialment a la Clàudia, a la Chantal i a la Carme per haver-nos fet aquest gest de cedir-nos aquest material, que per la Fundació Josep Pla, ara, evidentment, els estudiosos se'ls gira feina, però la Fundació Josep Pla, el personal de la Fundació Josep Pla, se'ls gira moltíssima, perquè ara hem de classificar, teniu aquí una mostra classificada, però especialment catalogar, descriure i posar a disposició. Això serà una feina que ens portarà un temps, però que la voluntat ja és que això sigui a disposició de la gent, a disposició de lectors, a disposició d'estudiosos. Estem parlant de 36 paquets de documentació, a banda de documentació editorial, més de 6.000 pàgines d'autoria planiana, fotografies, els originals de la correspondència, etc. I això no hauria estat possible sense la predisposició de la família, dels parents, que han fet aquesta cessió d'aquests materials i que des del primer dia van dir, quan ens vam fer les primeres converses, això ha d'estar a la Fundació Josep Pla, i el que volem és que pugueu començar a treballar. I en aquesta formalització del conveni que s'assignarà avui, podem fer-ho. Tenim moltíssima feina, però és que a més tenim moltes ganes d'abordar-la, perquè aquest material no només queda a disposició dels estudiosos i els investigadors, sinó que també ens interessa per divulgar l'obra de Pla, la figura de Pla, usos expositius, materials educatius, totes les línies de treball en què des de la Fundació Josep Pla, ja a l'època en què la dirigia l'Anna Aguiló i ara des de fa un temps, doncs seguim treballant. Rutes, exposicions, activitats educatives, en fi, tota una sèrie de ventall de possibilitats que se'ns obren gràcies a aquest gest que us agraïm de veritat a la família. En aquest sentit, només puc donar les gràcies per haver portat aquestes gestions, juntament amb en Xavier Pla, que ha sigut tot facilitats. Donar totes les gràcies a Manuel Llanes, a Albert Rossí, que ens han acompanyat, a l'assessorament legal d'en Pep Mates, i finalment també a les institucions, que ens donen suport, a l'Ajuntament, la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya, banda del Consell Comarcal i d'altres institucions que ens donen suport. És una sort, i també us haurem de demanar aquest suport, que continuï aquest suport, perquè se'ns gira molta feina. Moltes gràcies, i ara abans donaré la paraula precisament a les institucions, als representants institucionals, però abans Manuel Llanes, professor de la Universitat de Vic, podria dedicar unes paraules de record de Sebastià Bomas. Manuel Llanes, com vulguis, al faristol. Sí. Gràcies, bon dia, se'n sent bé? No. Bé,
deia que bon dia, fa molt de goig de ser present en aquest acte, perquè aquest acte és la culminació feliç d'un llarg procés que a mi m'agradaria destacar que en el meu cas arrenca en el moment que em poso en contacte amb Sebastià Borràs. Jo he tingut altres aspectes de la meva activitat, jo he treballat sobre Gaziel, sobre Agustí Calvet, vaig editar per cert un epistolari homòleg el que va fer la Josepa entre Cruzet i Pla, em vaig fer un entre Cruzet i Gaziel, i aleshores coneixedor que Sebastià Borràs a casa seva tenia molts de papers relatius a Gaziel, m'hi vaig posar en contacte i sempre es va brindar generosament a facilitar-me tota mena de consultes. Vaig desfilar per casa seva una pila de dies. I en una d'aquestes visites es va caure que em va dir, jo tinc una filla que treballa a la mateixa universitat que tu. I va ser un dia, li vaig escriure, va ser un dia que la Chantal i jo ens vam trobar prenent un cafè i vam estar parlant, entre altres coses, d'aquesta documentació conservada pel seu pare. Després, una vegada desaparegut Sebastià Borràs, vaig poder conèixer la seva mare, la Carme, i avui he conegut l'altra germana de la Chantal, l'altra filla, i per mi ha estat una satisfacció que tots aquests tractes que jo vaig començar amb Sebastià Borràs hagin culminat després amb les seves hereves, i que, en fi, tot això hagi, com deia, culminat amb aquest dia que avui celebrem, que efectivament, com deia la Josepa Llellofré, és tot un afici. Per tant, moltes gràcies a totes tres i moltes gràcies a tots una altra vegada. A continuació de la paraula, Chantal Borràs, la presentació de la família Serena, de Joan Familiar de Joan Llellofré. Bon migdia a tothom. Crec que estic més còmode quan parlo de la meva mèdica de l'esport, que avui ara mateix aquí davant de tots vosaltres. Vull donar les gràcies a la Fundació Boca per l'acte d'avui i voldria fer unes paraules en nom de la família. M'ho preguntat així una mica per escrit. Estic en representació de la família i volia expressar que és una mica un dia agradable, ja veieu que m'emociono. Perquè ens hauria agradat que aquest acte qui estigués aquí en comptes de jo o el meu pare, no sé què dir. També estem contents, o la sensació aquesta dolça, que aquests papers que tenen aquesta importància, no? Potser nosaltres no som ni conscients de que tinguin aquesta importància, perquè sí que és veritat que hem seguit la trajectòria de Catalunya i hem sentit a parlar molt del Pla i de la Biblioteca Selecta. Cap de nosaltres es dedica al tema filològic i llavors no li hem donat aquest pes a la nostra vida. Però sí que veig que té importància, té pes, i que espero, i ella els cuidava molt tots aquests papers, els tenia molt bé, molt de càmera tenat, i aquest traspàs, no?, que a partir d'ara doncs puguin estar exposats, puguin estar una mica aquí cuidats i mimats com ho feia ell, perquè la veritat és que tenia bastant paper amb aquests papers, tot s'ha de dir. Ell sabia que tenia un llegat històric, val? I nosaltres, és una mica això, ho sabem perquè ella ens ho deia, perquè tot i que potser no li hem donat importància, després va aparèixer la figura de l'Homero Llanes, per atzar, també una mica, ells ja es coneixien, que acaba d'explicar aquesta anècdota o aquesta advertència o aquest, no sé, consell, no?, aquesta advertència de, ostres, tenim uns papers que són molt importants, no? No ens pensàvem tirar pas, però és veritat que no sabem què s'ha de fer amb tota aquesta informació. I després també quan el meu pare ens explicava, no?, que tenia investigadors com nosaltres a casa revisant papers, quan va sortir el llibre de la Maria Josepa, doncs també ell va estar molt content perquè per ell era molt important que aquestes cartes que havien
que s'havien conservat, doncs, poguessin, no?, sortir una mica de llum. Per ell era important perquè se sentia part, una, sentia part familiar, tenia un impacte emocional en tot això. Bueno, aquesta tasca que ell feia recollia investigadors i doctorants a casa seva per deixar els seus papers i ordenar, no sé més com ho feia, però crec que era bastant metòdic, coneixent una miqueta com era, doncs ara crec que serà una mica més àgil, que bueno, a vegades em tocava, va bé venir a fer no sé què, no, perquè tinc un doctorat, no tinc un investigador i haig de guardar els papers. I, doncs, tot això serà una mica més flexible, crec que per tothom, i ho tindreu molt més fàcil qui vulgui anar mirant informació. Vale. Segons el meu pare, vaig trobar, bueno, fa temps, no? Remirant papers, vaig trobar un paper que deia que l'únic mèrit que tenia de tenir aquests papers era ser nebot i fillol del Josep Maria Croset. No? Probablement no només ha sigut això, perquè per anar, el 79 es va cremar la llibreria Catalònia i es va cremar bona part del fons històric tant de la Catalònia com de l'editorial Selecta. I no sabem, no? Suposo que sigui una postura d'atzar, que aquests papers poguessin salvar-se de no només del foc, sinó de l'aigua, perquè les fotos que hi ha de la crema de la llibreria Catalunya són bastant esfereïdores i va quedar tot destrossat. I després que una vegada es pogués recuperar, doncs ell, amb l'ajuda de la meva mare, doncs fessin tots els paquetets, que probablement ja ho estaven, perquè crec que si el meu pare era molt ordenat, veig que li venia també d'herència, perquè ordenar i tenir tot això classificat de la manera que estava sense que estigués tot barrejat, crec que té un mèrit important. O sigui, no és la crema només, no? Com ho heu esmentat vosaltres, que els familiars cremessin els papers o que ell ho pogués cremar en el seu moment, sinó que a més a més d'un fet, no? que hi hagués un incendi i que això va poder sortir. Bueno, el meu pare era una mica donat a explicar la teva casa, abans no feia massa cas, però he pogut recuperar alguna anècdota, no? I bueno, deia que el plan ha de dir molt a Consell de Cent. Consell de Cent era la finca de la família on els meus avis vivien en un pis i els seus tios vivien en un altre pis, el Josep Maria Roset i la Maria Borràs. I el Josep Plan ha de dir a casa seva perquè deia que la minyona cuinava molt bé, molt millor com en qualsevol restaurant, perquè allà el tenien cada vegada que baixava a Barcelona. I llavors el Josep li deia al meu pare que hi havia un senyor molt important i el meu pare només veia un senyor amb boina. Bueno, clar, l'època quan era petit i quan era més gran. Després també va sortir una mica l'anècdota de que quan en Josep la escrivia al Mas amb aquesta lletra tan minúscula i aquest paper tan fi, no? Ho feia sense electricitat, que deia que al Mas no hi havia electricitat, i que deia que es posava una espelma, es posava un punyac, i deia que tot s'acaba a l'hora. Quan s'acaba l'espelma, s'acaba el que escric i s'acaba el punyac. I això és una anècdota que vaig trobar escrita i que em va fer bastant de gràcia. I després l'última anècdota així que potser per destacar és que quan es va fer una de les revisions dels homenots, i això probablement no sabreu vosaltres més que jo, jo simplement he rescatat una anècdota que hagués escrit del meu pare, no? Que el censor deia que s'havia de substituir Guerra Civil per Cruzada de Liberación, i que ell s'hi va negar. I que en comptes de posar això, va posar la Guerra del 36 o la nostra darrera guerra. O sigui que no sé com estan els escrits, si són així o no, però aquesta anècdota sí que el meu pare recordava i la tenia escrita en un lloc i l'he pogut recordar. Bueno, el meu pare se sentiria orgullós avui, se sentiria orgullós del reconeixement que se li està donant en els papers i indirectament a Josep Maria Croset i indirectament probablement a l'editorial Selecta, que bueno, és una editorial que nosaltres coneixem molt, però no sé si és massa coneguda, probablement potser no sé si és normal o normal això, i també indirectament doncs, la Llibreria Catalunya i el nostre avi, el Manuel Borràs. Que també és que no era l'editor, però sí que era el projecte aquest que tenien amb Josep Maria Croset de fundar la llibreria i fundar l'editorial Selecta. Moltes gràcies a tots per venir.
honorable senyor Joaquim Nadal, conseller d'Universitats de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. Sí? Petit, eh? No m'entra els mans del conflicte. Sí? No, no, no. Aquí a Terrassa no m'hi ha d'entrar. Bé, molt bon dia. I l'episodi dels huevos. A la vida hi ha moments d'estranya felicitat. I avui n'és un per mi. Ho és perquè tanca tota una història en la que fa uns 20 anys va començar un primer contacte amb el Sebastià Borràs a la Conselleria de Política Territorial i Obres Públiques, que era el càrrec que jo tenia en aquell moment, i aquest contacte avui se'n refresca molt i tinc la impressió que es tanca una història, a mi se'm tanca una història, que la família ha expressat també aquest punt d'agradós, no? És a dir, està molt bé que els papers de Josep Pla, que guardaven Sebastià Borràs, finalment arribin, tornin a casa, i casa podria ser la Fundació Josep Pla, i tornant a casa estiguin a disposició de tots els estudiosos. Sebastià Borràs em va venir a veure la conselleria. I va venir a veure i a sobre la taula del despatx va dir, tinc una cosa, i em va posar la mel a la boca, esclar. Em va posar el Girona i el manuscrit del Girona, que és un mix híbrid manuscrit i manuscrit, sobre la taula. Diu, en tinc 22 o 23, com que. I jo li dic, senyor Borràs, què hem de fer? Diu, no ho sé, hem d'anar pensant. Però vostè els voldria donar, els voldria vendre, estaria disposat a que el govern de Catalunya se'n fes càrrec per dipositar-los a la Fundació Pla o per dipositar-los a la Biblioteca de Catalunya. Anem a parlar amb tu, tinc d'aquí 3 mesos. I va començar una llarga història de trucades meves al senyor Borràs que no va acabar mai de concretar-se en cap resultat, però per mi era com no te n'estàs sortint d'aconseguir que els papers Pla Borràs vagin a algun espai públic a disposició de tothom, però en canvi avui això ha passat, i ha passat d'una manera fins i tot diferent de la que havíem començat a parlar el senyor Borràs i jo, perquè parlàvem inicialment d'una transacció econòmica que, com que ell no va concretar mai, tampoc no es va concretar mai del tot. És a dir, en el fons, l'ensart i vosaltres heu volgut que, en comptes de posar preu a això, el preu sigui un preu inabastable, un preu simbòlic. El gest de generositat que vosaltres heu tingut seguint acumulant tota aquesta documentació a la Fundació Josep Pla. Jo crec que això és un gest que us honora moltíssim i que avui el faran els altres i que s'hi toqui el president de la Fundació, però tota la comunitat cultural, literària i el conjunt de Catalunya us ho ha de reconèixer i us ho ha de dir. Volia afegir també que en el llibre de la Josepa, de la correspondència d'en Croset, es desprenen moltes de les coses que aquesta estesa evidencia d'una manera directa. Una d'elles, que jo vaig fer servir ocasionalment en un moment donat, jo crec que el Girona s'hi pot ocupar sense guany, no? No ho dic jo, ho deia en Pla, i ho deia en una carta d'en Croset, que el Girona el facin groc.
El Girona el fa 5 groc. I em volia dir exactament això. I de la mateixa manera que deia el Girona el fa 5 groc, en pla la correspondència amb el Roset demostrava que era una mena de respecte a la seva obra o orquestra. Era escriptor, editor i comercial. Deia, he anat a dipositar a Can Dalmau 25 exemplars del Girona, que raó de tantes pessetes d'exemplar, vostè, Roset, me'n deu 25, que els hi passaré a cobrar la setmana que ve perquè les necessito per no sé fer què. És a dir, que era com una mena de... Era un projecte literari i alhora un projecte, com heu explicat, de recuperació de l'obra i d'un públic lector que havia quedat en suspens durant la Guerra Civil i que es tractava de recuperar-lo. En el fons, ho sabeu tots vosaltres molt bé, avui l'edició en català està en termes mitjos, a vegades els llibres una mica mitjans, no les novel·les de gran difusió, 1.000, 2.000, 3.000, i en canvi Pla, i en els anys 50 i 60, superàvem uns quants milers el que és la mitjana actual de l'edició en català. I va superar l'obra completa, i va superar tots els llibres de la Selecta, els petits, els grans, tota l'obra va tenir una difusió de milers d'exemplars, prova de l'èxit de l'operació politico-literària, per dir-ho així, que planejaven a Pla amb en Roset a la Selecta. En el fons, ara quan la Josepa ens ha llegit la dedicatòria d'en Pla en Roset, a mi m'ha ressonat, i crec que alguna cosa deu haver-hi al darrere, diu, la lluita o vèncer les dificultats, que és una part del lema de l'Ex Libris d'en Jaume Vicens Vives, super adversa auguri. Ens hem de superar davant de les dificultats, les hem de desbordar. I com que Pla i Vicens acaben primer coneguent-se ocasionalment, perquè en Pla li deia, Vicens, tu que ets amic del Florentino Pérez d'Envit, gestiona'm, Florentino, Florentino, Florentino Pérez, el director general de Belles Arts, censor de l'Opus i amic d'en Vicens, a qui en Vicens acudia per superar els obstacles de censura, tant dels llibres de text de l'editorial primer Teide, després Vicens Vives, a Teide sobretot, i de passada feia gestions pels llibres d'en Pla i la ministra. Bé, tot això simplement per expressar fins a quin punt per mi avui això és tot el que està passant. És un moment de màxima felicitat que es tradueix, són les portades, el manuscrit, els retalls, els textos manuscrits que s'incrusten, és a dir, tot el que permetrà estudiar a fons quina era la mecànica, la metodologia de l'escriptura i de l'edició d'en Pla amb els seus treballs. I acabo, i perdonin aquest discurs, diguem, de caràcter més personal. Parlo naturalment en nom del Govern de Catalunya, parlo com a conseller de Recerca i Universitats, però penso que em puc permetre de parlar-ne també en nom de la consellera de Cultura. Des del punt de vista del Govern de la Generalitat, el que està passant avui és una cosa molt, molt, molt important. Ho és per la comunitat científica, ho és pel món literari, ho és per Catalunya en el seu conjunt, i estic convençut que el vincle Càtedra de Josep Pla, Fundació Josep Pla, Conselleria de Recerca i Universitats, acabarà establint els ponts necessaris perquè aquest fons sigui catalogat, estudiat, inventariat i treballat a fons. I a diferència del que heu comentat sobre la capacitat de destruir i de liquidar l'herència del passat més immediat i remot, que aquesta vegada sigui al revés, vull dir que tot el contrari, tinguem la capacitat de recuperar a fons tot el que representa aquesta documentació i posar-la a disposició de la comunitat. Moltes gràcies a tothom i perdonin
no he saludat al principi el senyor alcalde, l'exalcalde, el president de la Diputació, em pertoca de fer-ho, però ho faig a l'acabar, i sobretot gràcies a la família Borràs. De l'il·lustre senyor Joan Vigues, alcalde de Palafrugell. Bé, bon dia. Saludar l'eminent conseller, president de la Diputació. Bon dia. Estigues tranquil·la. Ja veus com els tractem. Amb guants i tot. Jo que no sóc gaire de reconèixer que el món plantà és diferent amb sap i que el món de la cultura el tinc, però no el tinc tant com tu deies, és més com en parlar d'altres coses, però ja veuràs que aquí el tinc ben cuidat. Motiu de satisfacció veure que la Fundació Pla cada vegada té més sentit i avui passem a engrosar cada vegada més doncs, el sentit de la Fundació, però és una mica el vuit conseller fa un any i mig, em sembla, quan no ho era, i va dir que va fer tenir una potència electoral molt important. Aquí quatre dies farem fill adoptiu del poble, el senyor Antoni Vilacases. Fa quatre dies hem tancat la Bienal Xavier Miserachs, i en definitiva és un orgull de Palafrugell tinguin gent tan forta en el món cultural com tenim. Gràcies a la família per haver-los aconsellat tant també i estigues tranquil, doncs, que com abans ho continuarem conservant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde, i és el torn de el senyor Miquel Noguer, president del patronat de la Fundació José Pla i de la Diputació de Girona. Bé, molt bon dia a tothom, molt breument, honorable conseller, alcalde, qui ha estat alcalde fins fa poc, la família Cruzet, la família Cruzet, la família Borràs, el director, la professora, els membres del patronat de la Fundació José Pla i la gent que ens acompanyeu. El que parlo al final, com que s'ha dit tot, ha de ser molt breu i jo procuraré ser. Només que jo soc president de la Fundació Pla en tant que sóc president de la Diputació de Girona, per tant, són dos càrrecs que van junts. Però a més és un honor poder ser el president de la Diputació i un honor immens poder ser el president de la Fundació Pla. Però avui és un dia que has d'estar més satisfet que mai de ser president de la Fundació Pla, perquè probablement avui ens trobem davant la sessió més rellevant pel que fa a l'obra de Josep Pla des de la donació dels manuscrits a l'obra completa de Destino a principis dels anys 90. Per tant, fixem-nos bé que des dels anys 90 fins al 2023 han passat una colla d'anys perquè aquesta fundació tingui aquest segon llegat doncs, més important de l'obra de Pla. Deia l'alcalde ara, probablement avui té més sentit que ahir, doncs que l'existència d'aquesta fundació. Probablement l'alcalde sigui així, però en tot cas això és gràcies també a la generositat. Gràcies a que la nostra societat amb aquesta generositat encara no hi estem massa acostumats. Amb altres societats potser més, però avui és molt rellevant que la família que ha conservat, doncs que heu conservat, malgrat totes les dificultats que expressàveu doncs, aquests manuscrits, que també eren una manera de publicar en el seu moment, perquè quan estava publicat es destruïen, i la família Roset Borràs el que va fer era guardar-los, i a més guardar-los dels supluts de focs i inundacions i altres coses, però perquè al final també, en comptes de tenir-los a casa i que el vostre pare doncs, amb els estudiosos els anava ensenyant i els anava guardant, doncs avui els heu posat amb aquest formulat a disposició de la Fundació, que no vol dir altra cosa que posar-los a disposició de tothom, dels més planians i els menys, però en definitiva de tothom que els vulgui poder doncs, veure, estudiar i observar. Per tant, nosaltres aquest llegat l'hem de rebre i l'hem de tenir la mateixa cura que heu tingut vosaltres durant tots aquests anys.
i això és el que el director al capdavant, el patronat de Ballarepa, el director i el personal de la Fundació segur que fa. Per tant, jo avui dius que és un dels dies més importants de la Fundació, que és un dia en el que hem de posar de comú dues coses, una, el manteniment, i dos, la generositat de poder servir aquests documents. I heu lluitat molts i molts anys perquè això fos així, i al final avui és aquesta reunió. Per tant, satisfacció i agraïment. Sí, sí, moltes gràcies. Gràcies, president. Abans de passar a la signatura del conveni, si hi ha alguna pregunta d'algun periodista que puguem respondre als membres de la taula, alguna qüestió. Si no és així, doncs demanaria la presència del president del patronat i de Chantal Borràs Boix, Clàudia Borràs Boix i Carme Boix per poder fer la signatura del conveni. Molt bé.